Admiro sense queixes el dimecres prop del dijous, la restauració del mite, en una dutxa com de platja quilomètrica, i la gran mama. Motivació de gitanos. Una música forçada al vent, com d'una sola guitarra. La conversa és pura mitologia. Déus que són anarquistes, que mengen bé i no parlen massa. Déus que ploren quan els mires, quan fas diana. La forquilla allà del dit i per expressa diligència d'amor que es clava just en una fondària d'aigua. Morts són els vespres, sí lluny, quan no, un cos que sura d'entre els mercats del món i per curiositat salvatge. A la manera de dir de les bruixes és prioritària la traducció dels cossos i amb el temps surten tots els números, el 15 que fa de 2, l'1 que fa de 2, el 14 i sense que s'entengui. Vado el recorregut estricte, que marquen les vetes de les teves mans, i repeteixo trossos que es relliguen quan inventes coincidència. Treus màgia, un ball de titelles, mussols i soldats que apunten a la porta i disparen.